L'any 1800, en els 1800, quan s'inicia la fotografia, que se feien experiments per a fer la fotografia, perquè primer se va començar, pues direm, per el paper salat, que se diu així, que això va ser el primer que se va fer com a còpies de fotografia, el que se venia. Però això no donava molt de resultat i no feia molta cosa i que a continuació se va fer per allà. I tot el altres ja són processos que se feien d'experiment. Com això se publica en internet, s'ha publicat en llibres, tu busques, vas experimentant, vas provant, fracasses moltes voltes, moltíssimes, i quan hi ha les coses que van bé, tens que gastar productes que són molt difícils d'aconseguir, perquè per exemple està el nitrat de plata, que costa molt d'aconseguir, n'hi ha un per així, allí estan les calitípies que necessites de l'oxalat fèrric, que no se'n troba, però que tens que fer una combinació d'àcid oxàlic i això tens que fer-te, i això és una faena enorme. Però compensa, perquè te diu el que és la fotografia i el que van fer aquells homes per atraure la fotografia avant. N'hi ha processos que són una miqueta més fàcils. Això, diguem-li, això d'ací, que això és l'ou bicromatat, que diuen el temperaprint, i allò és la goma bicromatat. Això és un híbrid, perquè això avui se fa pràcticament i en tot. Els negatius són digitals, perquè els negatius de pel·lícules són cars i no se'n troben. I això també és un híbrid, perquè ahir tenim que fer 3 negatius i tenim que anar donant capes, i això diguem que és la forma moderna de fer una cosa antiga donant-li color, que antes no li podia donar el color, perquè això està fet en tricomia, en 3 colors, en el cian, el magenta i el groc, i li tens que donar com a mínim 3 capes o 4 de cada color. I això és embadurnar-les, donar-les, posar-les als raios ultravioleta, després llevar-les, secar-les, donar l'altra capa de l'altre, tindre sempre els registres molt exactes perquè si no se corren, i tots ja ho sabeu que ho heu vist, i és això el que dona. I a mi me dona, la veritat, molta satisfacció cada volta que ho faig. Aquesta exposició l'ha fet també, com és així en Castelló, l'ha fet amb molt de carinyo, perquè me van dir, home, fes coses de Castelló, i pràcticament se podria dir que el 75% estan fetes a posta per aquesta exposició. Per exemple, aquestes d'ací, i quasi que tot està tira, menys d'ací 2 o 3. Sí, quasi totes les 4, perquè això és un procés que també és molt difícil, això és molt difícil de fer. Això se veu allí, lo difícil que és. Vosaltres mireu així, que